Hola, benvingut a la millor xarxa a internet, sempre en connexió quan tu vulguis, on tu vulguis, a tot el món. Ara des d'aquí mateix, en el teu canal iForTu, pots posar en acció tot el sistema automàtic per veure i escoltar la llista de reproducció de tots els vídeos i enllaços creats per a tu en la posada en marxa d'inici d'iForTu, començant de 0 cap endavant o cap enrere, crec. També en totes les llistes que estiguin accessibles per a tu amb la selecció d'enllaços cap endavant o cap enrere, amb recomanacions de qualitat, en so i imatge multimèdia iForTu en línia, en directe, al teu costat. Pots accedir des d'aquí mateix o des del menú del canal a la secció de llistes de reproducció. Sembla l'inici d'una història, la teva com a iForTu, que mai s'acaba. De petit o més de gran, seguim creixent per seguir endavant amb tots els sons de la música d'ahir, avui i sempre. Una barreja de realitat, ficció i fantasia. La vida segueix amb tu endavant. Somnis amb realitat. En aquesta història de música, de l'espai iForTu, a internet, que mai s'acaba, perquè amb el pas del temps la nostra història podria ser interminable.